És un dels moments en què s'han sortejat els 37 paquets turístics de la campanya Barris Antics, molt per descobrir, molt per oferir, en què ha participat el casc antic de Caldes de Montbui. Es tracta d'una iniciativa que vol dinamitzar el comerç als centres històrics dels 37 municipis de tot Catalunya que hi han participat. Durant el mes de juny, els clients de botigues com aquesta, on s'ha fet el sorteig, han dipositat la seva butlleta a l'urna per cada compra que hi fessin. Aquesta campanya, que és bidireccional, que pretén doncs, fomentar el comerç al nostre barri més emblemàtic, el barri antic de Caldes de Montbui, també permet anar a conèixer diferents destinacions, diferents pobles de tot Catalunya, i aquest mateix exemple que estem fent aquí mateix, a Caldes de Montbui, s'està fent arreu de Catalunya, a cada un dels municipis. Per tant, Caldes de Montbui també té presència en els diferents pobles. Els paquets que s'han sortejat són per a dues persones i consisteixen en experiències gastronòmiques, nits d'hotel, espectacles, esports o visites guiades. En el cas de Caldes, el premi consisteix en un dinar per a dues persones en els restaurants de la població, un lot de productes típics, visites guiades ofertes pel Museu Termàlia i banys termals. Per als comerciants és una oportunitat de donar-se a conèixer dins i fora de la població. La gent ja, la majoria ho coneixien, sí, sí, els agrada, estan contents. Sí. Qualsevol cosa d'aquestes es va bé. I a nosaltres, els comerciants, també. Qualsevol cosa que sigui per fomentar el comerç, especialment aquí del casc antic, és benvinguda. El programa de promoció dels barris històrics ha arribat amb aquesta a la 8a edició.